Una i més des de l'Ajuntament, per mitjà de la regidoria de Drets Civils, s'han convocat els Premis Igualtat, una edició a la qual el veïnat pot presentar-se a través de tres convocatòries. Un dels concursos amb més tradició és el del concurs de cartells del 8 de març. L'objecte de la convocatòria és escollir la imatge representativa de la commemoració del Dia de la Dona com a mitjà de visualització i sensibilització de la lluita pels drets de les dones. Els treballs es podran presentar a la Biblioteca Municipal de dilluns a divendres, de 9 a 1 i mitja i de 4 a 8 de la vesprada, i el termini per a poder presentar sol·licituds serà fins l'1 de març. Els premis es lliuraran el 16 de febrer i es concediran 100 euros per al tercer, 150 euros per al segon i 300 euros per al guanyador del cartell. Per altra banda, també s'ha convocat un concurs de relats breus per la igualtat. Este concurs s'ha dividit en dues categories, una juvenil fins a 12 anys i una categoria d'adults, en la qual podrà participar qualsevol aspirant de 18 anys cap endavant. El període per a presentar propostes finalitza l'1 de febrer i tots aquells interessats en participar tenen fins aquest dia per a poder optar als premis, que seran de 150 euros per al relat juvenil i de 300 per a l'adult. També s'ha fet una convocatòria al Premi al Treball per la Igualtat, un premi que busca reconèixer a les empreses, entitats o persones físiques que hagin destacat per la seva trajectòria o per les inquietuds i activitats de promoció per la igualtat. Les candidatures presentades han d'acreditar entre els seus mèrits el de posseir la màxima exemplaritat i caldrà que demostren la transcendència del seu treball en l'àmbit de la igualtat. Tres premis diferents amb un mateix objectiu: treballar per la conscienciació de la societat en la igualtat real de gènere.